celebració és extraordinària. Estic molt, molt satisfet, perquè a part que hem batut tot el rècord de participants, 51 equips, 700 jugadors, veig el que estan disfrutant. També he vist també la competitivitat que hi posen totes les persones que juguen, la il·lusió que hi posen, i sobretot nosaltres pretenem només una cosa, que un dia siguin feliços jugant a futbol, perquè el futbol uneix i ajuda les persones a tirar endavant amb els problemes de cada un. Com a entitat i com a ciutat és un orgull i un compromís, no? Un compromís per part nostra de donar espai a promocionar el futbol d'inserció, d'integració i fer-lo notori a tot el territori català i estatal, no? Ajudar també, o millor dit, donar veu a tota aquesta gent i ajudar a la progressió, com dic, no? d'aquests jugadors i jugadores, i sobretot i implicar a totes les entitats esportives, a les institucions públiques, privades, que puguin ajudar, que puguin ficar el seu gra de sorra, a que això sigui un acte normal cada temporada, no? Cada any. Pues és possible que en l'últim moment del dia passem del miler de persones, però no és tan important la quantitat, perquè bueno, les quantitats sempre agraden a molta gent, sinó és que jo invito a que tothom pugui vindre en una jornada d'aquest tipus, perquè el pes emotiu del que suposa estar treballant amb un col·lectiu de gent com és aquest, veritablement a vegades pues ens hauria de caure a la cara de vergonya de no haver-ho fet tot això abans. Es importante socialmente trabajar la inclusión, creo que es responsabilidad de todos, ya sean las personas con discapacidad y las que no tienen, y lo encuentro fantástico realmente porque en Chile no somos un país muy inclusivo, estamos bastante atrasados en muchas cosas, temas culturales, sociales, así que venir aquí y empaparme de la inclusión y la diversidad que ustedes están trabajando me motiva mucho a volver a Chile y quizás poder proyectarme un poco más y no sé, quién sabe trabajar con alguna productora y hacer algo parecido en menor escala. És una meravella perquè realment és reunir a tota aquesta gent amb problemes de capacitat, discapacitats, i això és algo emocionant i que val la pena de mantindre-ho perquè ensenya una miqueta a la gent les dificultats que existeixen en aquest moment, que molta gent no les veu des de darrere, no? I això és molt, molt bonic, molt bonic. Estic emocionat per estar un cop a la meva vida en aquest campus i si puc l'any que ve tornaré a estar. Me sembla una jornada genial. Hem vingut aquest matí amb els de la Fundació i amb els nostres nens i ens ho estem passant molt bé. Està superben organitzat, amb ganes de començar el primer partit, que començarem ara, tenim tres seguits i nerviosos i bueno, pues, agrair-vos molt tot. Enhorabuena a todos, gracias. El año que viene estuvimos de gracias.